francesa demostra que la justícia espanyola no jutja els fets, sinó que persegueix una causa política. Nosaltres compartim la certesa, com hem citat abans, d'Émile Zola, que la veritat avança i res la detindrà. Per això, l'espiral ascendent de l'actuació de la justícia espanyola contra el moviment independentista per retenir Catalunya per la força es girarà en contra seva. La persecució penal d'un moviment que ha defensat democràticament la seva causa i ha protestat de manera pacífica es contraria als tractats signats pel Regne d'Espanya com a país de la Unió Europea, membre del Consell d'Europa i signat pel Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics. Les justícies d'Alemanya, Bèlgica, Escòcia, Suïssa i Itàlia ja ho han posat de manifest quan han negat les euroordres espanyoles contra els exiliats catalans. Estem convençuts que el Tribunal Europeu de Drets Humans declararà contràries a la justícia democràtica les sentències contra els presos polítics catalans. Les seves resolucions confirmaran